Sí? Se'm sent? Molt bé. Bé, en primer lloc, dir-vos que la presentació es diu Cosmocaixa xarxes socials, perquè pugueu veure exactament l'impacte que ha suposat anar al Cosmocaixa, entrar i veure l'auditori totalment buit. I un és quan se n'adona que diu Cosmocaixa no era, era Caixa Fòrum. Així que, bueno, ja ho disculpareu. Bé, escolteu, la qüestió que m'han demanat els companys de qualitat és que us tracti d'un tema, que és el tema de les xarxes socials i el seu impacte a l'escola. Jo sé que bona part dels que sou aquí sou gent que esteu en càrrecs de responsabilitat o que esteu a les escoles, que esteu en molts casos també vivint alguns focs al voltant d'aquests temes. I ens va semblar interessant que poguéssim abordar la temàtica de les xarxes socials perquè va ser, en certa manera us puc dir que cada cop va ser més necessari que hi puguem posar una mica d'ordre al voltant d'aquests temes. Perquè la tecnologia, com sempre, ens depassa i per tant va molt més sempre endavant de tot el que nosaltres podem arribar en aquest cas a viure. En aquest sentit, vèiem que també era una qüestió de qualitat educativa i per tant bona part de les coses que us explicaré comencen a tenir un impacte molt evident, ja no només en el tracte en els infants i adolescents, sinó també a les famílies i en els propis protocols que hem de començar a tenir a l'escola. Perquè això, escoltem una cosa, per molt que vulguem, no ho pararem. No ho pararem. I llavors tenim dues postures, una o posar-nos d'esquena o realment anar per endavant i en certa manera entendre exactament què és el que succeeix en el caparró dels nostres infants i adolescents. Jo crec que això crec que és interessant que ho puguem més o menys entendre. I és el que us demanaré al llarg d'aquesta petita intervenció, sí que us demanaré sobretot que fem l'esforç de posar-nos en el cap d'aquests nanos que estan utilitzant les xarxes socials i que molt sovint no acostumen a entendre bona part del que passa. Us he preparat en aquesta estona, al voltant d'aquests 50 minuts aproximadament, algunes qüestions que tenen a veure, com us deia, al voltant del context sociotecnològic actual. Jo crec que és molt important, tots els que som aquí com a educadors, que puguem entendre exactament què és el que està succeint en aquests moments, quina és la realitat que envolta els nostres infants i adolescents, per dir-vos de manera també molt directa que allà on nosaltres tenim la percepció de tecnologia, ells no la tenen. Per tant, allà on nosaltres ara veiem un ordinador, un USB, un micro, un wifi, etc., per ells tot això no és tecnologia. Per tant, d'entrada ja estem tenint una percepció completament diferent a la que poden arribar a tenir els nostres infants i adolescents. Ho dic perquè això ens fa ser molt diferents amb les percepcions i molt diferents també en els usos. D'acord? I per tant, jo crec que és important també que en puguem parlar d'aquests temes. A partir d'aquí sí que m'agradaria donar-vos una sèrie de dades que han sortit dels darrers informes recents d'Inteco o de la OCDE, concretament al voltant dels hàbits i els usos, en aquest sentit, d'infants i adolescents al voltant de les xarxes socials. M'agradaria que tractéssim un tema que crec que és important, que és el que provoca focs a les escoles, sobretot el concepte d'identitat digital. Us en parlaré breument, però sapigueu que també existeixen tot un seguit de documents que tracten al voltant d'aquest concepte i tot un seguit de recomanacions que tenen a veure també amb com acompanyem, en aquest cas, els infants i adolescents i també, en aquest sentit, a les famílies, perquè un dels temes que en aquests moments preocupa més a les escoles és precisament ja no tant com acompanyen els nanos, que és molt important al voltant d'aquests temes, però també com acompanyem a les famílies. Perquè penseu que si nosaltres estem confosos, ells encara ho estan més. I us asseguro que prohibir no és la millor solució al voltant d'aquests temes. D'entrada, prohibir no és. És una, però ja us dic d'entrada que no ho és, perquè l'accés que tenen a la informació és total i absolut. Per tant, bé, haurem de fer alguna cosa al respecte. Dit això, com en totes les presentacions que acostumo a fer, no m'agradaria començar, com deia Sèneca, mai seràs agraït si no ho fas des del començament i per tant agrair en aquest sentit en particular en Xavier Valle i en general a la gent de qualitat la possibilitat d'estar aquí amb vosaltres i compartir algunes de les recerques i alguns dels comentaris que en principi hem estat treballant. Anem pel primer apartat, algunes consideracions prèvies.
i voldria fer-vos algunes preguntes generals. Aviam, em podríeu aixecar la mà, si us plau? Quants de vosaltres, dels que sou aquí presents, teniu Twitter? Quants de vosaltres teniu Twitter? Aixequeu la mà. Aixequeu la mà els que tingueu Twitter, Aviam? Vale. D'aquests que teniu Twitter, quants l'utilitzeu per treballar? Aixequeu la mà. Val. Molt bé, fantàstic. Quants teniu Facebook? Aixequeu la mà. Molt bé. Quants d'aquests que teniu Facebook l'utilitzeu per treballar? Molt bé. Val. Veieu que es va mantenint una tendència? Molt bé. Quants de vosaltres teniu el vostre perfil professional en el LinkedIn? Aixequeu la mà. Molt bé. Perfil professional en el LinkedIn. Molt bé. Fantàstic. Quants de vosaltres teniu Google+? Molt bé. Home, Déu-n'hi-do, Està bé. I quants de vosaltres teniu un blog que sigui actiu, estigueu compartint algunes de les reflexions? Aviam, aixequeu la mà. Sí, alguns us identifico, fins i tot. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Fantàstic. Molt bé. Bueno, són els signes dels temps, Són els signes dels temps. Primers problemes. Primers problemes. Bona part d'aquestes eines, per no dir totes, tenen un impacte en l'eficàcia i en l'eficiència a l'hora d'organitzar la informació. És a dir, per dir-ho d'alguna manera, tant el Twitter com el Facebook, i en aquest cas també el LinkedIn, serveixen també per treballar. No només per compartir què és allò que estic fent, si m'estic fent una paella directament un diumenge, sinó també per poder categoritzar i organitzar la informació. D'acord? I és molt i molt potent. L'altra qüestió és que bona part dels que som aquí probablement no tenim encara les estratègies o no hem estat formats per com categoritzar la informació amb aquestes eines. Ho dic perquè la percepció bàsicament generalitzada al voltant d'aquestes eines és que serveixen per jugar. I us ben asseguro que no és així. No és així. Aquestes eines són molt potents per compartir la informació. I no només per compartir la informació, sinó també per generar-ne de nova i actualitzar-nos. L'ús que en podem arribar a fer acostuma a ser, en aquest sentit, el que posa més les eines en aquest perill. Ho dic i ho torno a repetir perquè, sobretot, els que som mestres, i jo, lògicament, també ho soc, quan veiem que els nostres infants o adolescents treballen al voltant d'aquestes eines, ens fa por de dir ui, estan perdent el temps, etc. Jo us ben asseguro que no és així. Algun dels exercicis que puc fer amb els meus estudiants de magisteri té a veure amb l'eina de Twitter, per exemple. Una de les pràctiques que faig amb ells, i també us la comparteixo amb vosaltres, és una classe en què els demano que no prenguin apunts i que, per tant, facin l'esforç d'estar tuitejant les idees força d'una classe magistral o d'una conferència. Clar, molts d'ells tenen molta resistència, però us ben asseguro que han d'estar molt atents a totes i a cadascuna de les idees que es van generant al llarg de la conferència, perquè han de fer l'esforç en menys de 140 caràcters de donar una idea. I al final de la classe el que agafem són tot el resum de les aportacions i de les idees que han fet la resta de companys i les compartim entre tots. I tenim els apunts generats arran de la construcció social de tota la classe. Això que us acabo d'explicar, que és una pràctica molt simple i molt senzilla, genera molta resistència, perquè com no l'hem viscut, ens pensem que els nostres infants o adolescents juguen amb aquestes eines. Per tant, la primera cosa que caldrà és que primer ens formem a nosaltres mateixos al voltant d'un ús didàctic d'això. No tant un ús instrumental, sinó d'un ús, en aquest sentit, didàctic. Anem pel següent. Sabeu què és això? Sabeu què és això? Algú ho ha vist? Algú ha vist alguna cosa d'aquestes? Sabeu què és o no? Us ho explico? Sí? Us ho explico? Mireu. Això em penso que es troba a la línia de Verdaguer o Diagonal. Ara no em feu dir de metro, de metro. Una estació de Verdaguer o Diagonal. No em digueu exactament a on, però tant en una com l'altra em penso que hi són. Això és un aparador de codis QR. Fixeu-vos. Ara deixeu-me que sigui una mica pervers i dolent.
Si no sabem què és, davant dels nostres infants i adolescents tenim un problema. Perquè de cop i volta veuen que no estem al dia. I algunes d'aquestes qüestions ja ni ens les comenten. Per tant, hi ha un efecte nostre, autocrític nostre, en el que hem d'estar al dia també d'aquestes qüestions. Perquè torno a repetir que també serveixen per treballar. I cada cop s'aniran imposant, més. Aquest és un aparador virtual en el que hi ha tot un seguit de productes que es poden comprar per la lectura amb el mòbil, de manera que cada producte, de fet hi ha alguns aparadors que gairebé s'assemblen a tot el que és un aparador d'un gran supermercat on hi ha tots els iogurts, doncs directament pots fer la compra, podries fer la compra des del telèfon amb el lector de codis QR. I automàticament pots encarregar la compra. Això que sembla com de ciència-ficció, us ben asseguro que en alguns països europeus ja s'està fent així. De fet, és una tendència que ens arriba aquí. Algú es podria posar les mans al cap, podria dir, on anirem a parar? Després us presentaré tot un seguit de números que tenen a veure amb l'ús de la telefonia mòbil i de les tauletes. I ara us vull demanar que aixequeu la mà, si us plau, aquelles persones que no teniu mòbil. Aixequeu la mà aquelles persones que no tingueu mòbil de la sala. Un, molt bé, declarat. Els que aixequen la mà fins a dalt de tot. Un, dos, molt bé, dos. Bueno, fixeu-vos, què podríem dir? Un 99,8%, Bueno, sí que en tenen, i un 0,2%, no. Bueno, no passa res, no passa res. Escolta, cadascú. La resistència, molt bé. No, per què us ho dic? Us ho dic perquè probablement si fa uns quants anys us haguessin comentat que portaríeu en el bolso o a la cartera un aparell que és molt petitet i que és capaç de veure vídeo, connectar-se a internet, fer trucades i a més fer fotografies i escoltar la ràdio, no us ho haguéssiu cregut. No us ho haguéssiu cregut. I bé, en aquests moments gairebé us podria dir que si alguns de vosaltres us podeu deixar fins i tot el mòbil, o alguns m'ho han explicat, s'han deixat fins i tot el mòbil, en aquest cas a casa, tenen la sensació com si s'haguessin deixat les claus. I algú es podria preguntar, i com funcionàvem abans sense mòbil? Funcionàvem molt bé, també. Hi havia una cosa que es deien cabines telefòniques. No sé si us en recordeu, però... Més enllà d'això, més enllà d'aquesta qüestió, hi ha un tema que té a veure també amb la percepció que a vegades tenim de la tecnologia. La percepció que tenim de la tecnologia és precisament que això no va per mi. I no va per mi, fixeu-vos, sense adonar-nos-en. Ara estem tots pagant una quota més, perquè és una tarifa més que s'ha posat, en aquest cas, a la despesa domèstica afegida, la DSL, la quota, etc. i ni ens hem assabentat de com ha anat tot això. Per tant, fixeu-vos, això us ho explico perquè probablement bona part de la tecnologia que tenim en aquests moments ve de la mà de les xarxes, però n'hi ha dos que encara no s'han pronunciat amb tota la força que s'haurien de pronunciar. Una és la realitat virtual i l'altra és la intel·ligència artificial. I amb això vull dir que si ara ens sobta i ens sorprèn que un dels nostres nanos estigui connectat en aquest sentit amb els aparells, imagineu-vos el dia que es posaran un casc i diran, doncs vaig a veure en el Louvre, i ja, ara vinc, papa, que vaig a veure el Louvre. I aquí tindrem seriosos problemes, perquè tota aquesta tecnologia, si alguna cosa està fent, és posar cada cop més en evidència el rol del professor. És a dir, exactament quina és la nostra identitat com a mestres davant del tema de la tecnologia. Perquè algunes qüestions ens estan començant a deixar en evidència. I quan dic que ens estan començant a deixar en evidència, és que quan comença a existir, i deixeu-me ara que sigui molt bruto, però quan comença a existir una pàgina que es diu El Rincón del Vago, jo sempre acabo fent la mateixa pregunta, que és qui és més vago? Si els alumnes que han descobert una manera extraordinària de compartir treballs respecte a nosaltres que portem 25-30 anys demanant els mateixos treballs. Per tant, plantegem-nos-ho i tinguem també una petita gota d'autocrítica. És a dir, quina és, en aquest sentit, quin és el rol que ens toca com a docents en aquests moments on la tecnologia envaeix tot l'espai aeri docent i l'espai aeri personal. Per tant, plantegem-nos-ho. És una qüestió que m'agradaria també compartir amb vosaltres.
Fixeu-vos, us he posat aquesta diapositiva perquè, en el fons, té a veure amb la història de la comunicació. La història de la comunicació, fixeu-vos, diu, el 1878, diu «El Reino Unido no necesita teléfonos, tenemos mensajeros de sobra». Això ho deia el director del Servei Postal Britànic. El 1883, el president de la Royal Society era qui manava el ferrocarril, que portava els trens. Deia, las máquinas voladoras más pesadas que el aire son imposibles. D'acord? Clar. Fixeu-vos, el president de la 20th Century Fox, 1946, diu, la televisió no durarà perquè la gente se cansarà de ver una caja de madera. I així podríem començar a anar dient, i podrien sortir algunes de les nostres declaracions. Això d'internet està mort, això dels mòbils ens portarà, el netbook no sé què, etc. D'acord? Però el denominador comú és que bona part d'aquestes persones, en primer lloc, ocupen càrrecs de responsabilitat, per tant, tenen una tasca directiva important i de model i exemple, i en segon lloc se senten molt amenaçades. Altament amenaçades. Acostuma a ser això, acostuma a haver una gran correlació entre aquests dos conceptes. I per tant, què ens ve a dir això? Doncs que tenim un seriós problema d'adaptació al canvi. Tot allò que ens fa sortir de la nostra zona de confort ens provoca malestar. Fixeu-vos quina cosa tan curiosa i tan paradoxal, no? En una escola, que és la institució educativa per excel·lència on tens els majors experts en aprenentatge, és l'organització que menys aprèn, o que li costa molt aprendre, o que és més lenta aprenent en qüestió organitzacional. Per tant, la tecnologia, si ha vingut, ha sigut per quedar-se. I en aquest sentit haurem de pensar també què és allò que fem també per poder, en certa manera, seduir en els nostres alumnes. Anem al segon apartat, el de context sociotecnològic actual. Jo crec que aquesta diapositiva us traurà un petit somriure. I us traurà un petit somriure perquè si feu la prova de donar-los als vostres fills, jo sé que alguns de vosaltres encara teniu cintes de caset a casa, ho sé perquè alguns, jo les tinc encara, no les llenço, i doneu aquests dos objectes en els vostres fills o adolescents, el primer que faran serà picar com si fos un tambor. I us demano que feu la tasca d'explicar-los que no, escolta'm, mira, és que els bolis Bic eren els millors perquè anaven molt bé. Millor que els Inox Chrome, ja sé que això queda molt malament dir-ho, però és que anaven molt bé els Bic per poder enrotllar la cinta, etc. Escolteu, això no fa tant de temps, D'això no fa tant de temps. I quan expliquem als nostres fills, infants i adolescents, que teníem un aparell que era capaç en aquest sentit d'anar endavant o anar endarrere, se'ns queda una cara de diplodocus directes, ja ho veureu. Se us il·luminaran els ulls, no? Perquè recordareu exactament el què. Ells això no ho entenen. Ells ja han nascut amb l'iPod. I per tant no veuen la tecnologia o no veuen les dificultats de la tecnologia com les arribem a percebre nosaltres. Aquests dos dibuixos són dos dibuixos que li vaig demanar a en Francesco Tonucci, que amb motiu del passat Ite Woledu, la darrera 5a edició, ens fes una mica un petit dibuixet al voltant d'això. I em van agradar força perquè un dels conceptes que volia compartir amb vosaltres i que tenen molt a veure amb algunes qüestions que m'agradaria matisar és que els nostres infants, si alguna cosa saben, és sobretot conèixer la lògica tecnològica. La lògica tecnològica. Què vol dir la lògica tecnològica? Coneixen com es posa el wifi, com es programa un vídeo, com són capaços en aquest sentit de connectar-te i programar-te el telèfon mòbil. Per tant, coneixen el llenguatge de la tecnologia. Tenen molta perícia, no tenen por. Però el que no m'agradaria que poguéssim confondre és que saben treballar amb l'ordinador, perquè saber treballar amb l'ordinador no en saben. I ho diré allà on faci falta. No, saben treballar amb l'ordinador. No en saben.
tenen serioses dificultats per organitzar la informació, per categoritzar-la, per seleccionar-la, és a dir, no tenen criteri. I sabeu què passa? Que miren enrere per buscar si hi ha algú que l'ajudi a l'hora de categoritzar-la. I és la primera generació que quan es tira enrere busca algú que el pauti, el guiï i l'orienti i no ens troben. Perquè nosaltres també ens trobem tant o més perduts i confosos que ells. I aquí tenim el gran problema. Aquest és el gran problema. Ells tenen molta perícia. Els dones un aparell i no necessiten manual d'instruccions. Perquè comprenen quina és la lògica, l'aparell, el cable, l'input, l'output. No ha calgut que algú li expliqui com funciona el setup o el config d'un qualsevol aparell. Ja el saben. No hi ha problema. Han nascut envoltats de botons. Quina és la gran dificultat? La gran dificultat que tenen és precisament de ser capaços de, com fa el nostre amic Faro, doncs home, fins i tot d'escriure bé, de categoritzar bé, de seleccionar la informació bé, etc. D'això hi ha hagut un autor que n'ha fet molta referència, que és Marc Prensky. Marc Prensky parla dels nadius digitals. Fixeu-vos que aquí posa mira, mi hijo me ha instalado el antivirus, me ha formateado el disco duro. Diu, es la ventaja de que tienen los jóvenes al ser nativos digitales. Diu, papá, mira a ver si te ha llegado el mensaje de bienvenida, no te olvides. És clar. Diu, sí, acaban escribiendo como indios. Clar, per tant, anem molt en compte amb el que anomenem com a immigrants o nadius digitals. Perquè per nadiu digital ens podem equivocar i podem entendre que ja saben utilitzar la tecnologia per estudiar. I torno a repetir que això no és veritat. Torno a repetir que això no és cert. I per tant, caldrà fer un esforç molt gran per poder treballar amb ells al voltant d'aquests temes. Deixeu-me que us posi una petita anècdota que té a veure molt amb un petit exercici que acostumem a fer també amb els alumnes, amb algunes escoles, concretament, i que té a veure també amb que siguin capaços d'utilitzar altres fonts de contrast. Vam fer un exercici, un petit exercici, amb un grup d'uns 20 nanos, llavors els vam dividir en 5 grups de 4 aproximadament, i el que vam fer va ser posar-los un repte que haguessin de buscar a internet i que haguessin de buscar una petita cacera del tresor, que és buscar una qüestió que es troba a la xarxa. La pregunta era qui va ser el que va descobrir la tomba de Tutankamon. Va ser una cosa tan senzilla com aquesta. Nosaltres el que vam fer prèviament és crear una pàgina falsa i durant una setmana anterior el que vam fer va ser que aquella pàgina la vam estar cridant constantment perquè pugés de manera que quan la busquessin en el Google sortís de les primeres. Això s'ha de preparar. D'acord? De manera que, esclar, el repte quin era? Qui va descobrir la tomba de Tutankamon? Molt bé, doncs vinga, fem els grups, treballem, un ordinador cada 4, etc. I a partir d'aquí es posen a buscar. Nosaltres vam posar un actor d'aquests molt antics de cinema, es deia Richard Harris. Imagineu-vos. Clar, per nosaltres ens feia gràcia, ells es pensaven que era aquest. Molt bé. Total, res, escolteu-me, 10 minuts, un quart, busqueu ràpidament això, primer grup. Resultat, Richard Harris, no? I tots els altres, sí, Richard Harris. Encara es realimentava, si us podeu imaginar, encara realimentava l'exercici. Segon grup, què ha sortit? Richard Harris, clar, els del primer grup em diuen, clar, que molt que no surti el Richard Harris, no? Molt bé. Tercer grup, nosaltres, profe, hem tingut un petit problema. Hem trobat 2 persones, en Howard Carter, aquest és el de veritat, i en Richard Harris, i no sabem què ha passat aquí. Quart grup, Richard Harris, i llavors un d'ells diu, home, per democràcia... I automàticament els vam fer veure que no era una qüestió democràtica, sinó que era una qüestió de saber i que sobretot havien de contrastar. És a dir, allà van tenir la necessitat, fixeu-vos, de buscar una enciclopèdia. És a dir, els vam generar la necessitat d'haver de contrastar la font i els hi va passar una altra cosa. Els hi vam donar el verí com perquè fossin capaços de no fer sempre cas del que diu internet. Per tant, la primera cosa que fan en aquests moments és, ho busquen, perquè en aquest sentit, allò que diuen els castellans, la cabra tira al monte, per tant, us ben asseguro que la primera cosa que fan és buscar-ho
en internet, cosa que està bé, no està pas malament, però se'n van a contrastar-ho. Que això també està molt bé. I per tant, jugant amb aquesta petita activitat, vam, en aquest sentit, fer-los reflexionar al voltant de tota la informació que es pot trobar, en aquest cas, a internet. Coses que criden l'atenció, home, és el gran desconeixement que tenen els pares al voltant d'aquests temes, no? Diu, papá, Google ha comprado YouTube, no? El pare diu, Diu, ¿qué te había dicho? Ni puñetera, me debes 5 euros, no? Doncs, efectivament, efectivament. Clar, no és d'estranyar que en aquests moments a les vostres escoles la tropa, i quan parlo de la tropa sé que m'entendreu fàcilment a què m'estic referint, vol dir el claustre, s'acabi en molts casos sentint que pertany a una era completament diferent i que moltes coses han canviat ja. Quan s'estan fent grans esforços en formació i a més, fixeu-vos, un arriba ja gairebé a dir, bueno, exactament, clar, què m'està plantejant? Torno a repetir que ens està plantejant tot el tema tecnològic, el que està posant en evidència és quin és el veritable rol que hem d'acabar tenint a les aules. I per tant, a on es troba, en aquest sentit, el quid de la qüestió? A on es troba? Per tant, quina és la meva feina? Ja que internet ho sap tot i ho sap fer tot, doncs a on em poso jo? Per tant, fixeu-vos, bona part, en aquest sentit, del professorat que s'ha format, que els tenim en aquests moments a les aules, s'ha format amb que no hi eren en el seu moment aquestes eines. Per tant, fixeu-vos el decalatge que hi ha al voltant d'aquesta situació. Altres qüestions que, torno a dir, em tornen a preocupar és que quan van a casa tampoc troben un suport i un ajut. Aquesta vinyeta acostuma a tenir a les AMPAs una gran... Fixeu-vos que diu, mamá, no sé hacer los deberes de sociales, diu, voy a buscar en el Google. Diu, hombre, nene, intenta primero con tu padre. El nen, senzillament, posa tupadre.com. Clar, més enllà d'esgarrapar-vos un somriure, el que em vinc a referir és que si els pares estan confosos al voltant d'aquest tema vol dir que no acompanyen el procés. D'això ens n'hem adonat també en l'experiència de l'1x1 a Catalunya durant els darrers anys del govern, en aquest cas tripartit. I per tant, en aquest sentit, hem vist també que cal molta feina, no només a l'aula, sinó també fora de l'aula. I per tant, ja us podeu arribar a imaginar, en aquest sentit, quin és el panorama que tenim en aquest sentit. Deixeu-me que vagi ja directament cap a l'apartat de les xarxes socials, amb usos, hàbits. Mireu, aquestes dades són les darreres dades que han sortit de l'informe Inteco al voltant dels usos i hàbits de la tecnologia, al voltant sobretot dels mòbils o dels smartphones, que són les eines que principalment acostumen a utilitzar més els nostres infants i adolescents. En aquest sentit, fixeu-vos, fan trucades un 91,3% i les fan perquè són els pares els primers que truquen, perquè els pares fan les perdudes i ells acaben trucant. No perquè ells truquin, ells no truquen. Són els pares que fan la perduda i són ells que han de tornar. Per això surt aquesta dada, també. Jo crec que és important saber-la interpretar. Perquè ells, fixeu-vos, si alguna cosa fan, és la que hi ha a sota, immediatament a sota. Els nostres infants i adolescents, si es comuniquen en aquests moments amb els seus amics, amb els adults, amb els grans, és sobretot amb SMS o sobretot el WhatsApp o online. És a dir, estigueu al quite perquè ara hi ha aquestes dues eines. O sigui, line. Aquesta tarda podeu anar a casa i diem, ja m'he instal·lat el line en el mòbil. I allà, fixeu-vos, fan fotos, escolten música, aquest apartat més multimèdia és molt important. Tot això de fotos, música, vídeo i juguen és el més important. És el més important. Perquè bona part d'ells, sobretot els més jovenets, quan entren a les xarxes socials, sobretot ho fan també des de l'ordinador. Des de l'ordinador.
ells tenen una clara... Ells saben diferenciar quan han d'utilitzar l'ordinador a quan han d'utilitzar, en aquest cas, el telèfon mòbil. És a dir, el que és xarxa social de Facebook, sobretot, els vostres infants i adolescents estan tots en el Facebook, acostumen a utilitzar-ho sempre davant de l'ordinador i el Line o el WhatsApp des del mòbil. I, per tant, la comunicació és bastant més immediata, és molt més interactiva, tenen molts grups. Per tant, en aquests moments on està realment el foc de la qüestió, de la relació, és sobretot en aquest sentit en el Line, el WhatsApp i en aquest cas en el Facebook. A banda d'això, fixeu-vos, fan fotos amb molt poc criteri. Molt poc criteri vol dir que ningú tampoc els hi ha recomanat com i de quina manera en aquest sentit han d'utilitzar la càmera de fer fotos perquè no demanen permís. És a dir, per ells ho tenen tan integrat que llavors es pensen que és molt normal fer fotos o fer vídeos de qualsevol activitat familiar, etc. I després el problema que tenen és que això ho pengen automàticament i després se'n penedeixen molts d'ells, com després veureu en un petit vídeo que us he portat. Algunes dades significatives. Mireu, aquesta recerca la vam fer a la població de Sabadell fa uns 4 anys aproximadament, d'un plan Avanza, i vam treure tot un seguit de conclusions molt interessants. Penso que sí que hi és. Molt bé. Aquesta és la primera. La primera gran conclusió és que els nanos tenen el seu primer mòbil, sobretot, ara això, si haguéssim de tornar-la a fer, sortiria encara un pic més alt, però és als 12 anys, que coincideix quan passen d'etapa de primària a secundària, sobretot. De primària a secundària. En segon lloc, no l'acostumen a demanar ells al mòbil. L'acostumen a posar les famílies perquè comencen a fer els primers viatges a casa sols. Per tant, d'entrada, en el seu regal d'aniversari o en el de Nadal, són els pares que acostumen ja, sense que ell fins i tot hagi demanat res, a que se'ls hi posi, en aquest cas, el mòbil. Amb tota la qüestió de problemàtica que hi ha al voltant de la tarifari, etc., al voltant d'aquests temes. Ho dic perquè ho tingueu present. Darrerament sí que estem veient que a les etapes de 10 i 11 estan augmentant també més els pics de mòbil, sobretot per un altre tema de correlació a partir de famílies que estan separades. I per tant, els nanos, fixeu-vos ja, no tenen un mòbil sinó dos, un del pare i un altre de la mare, perquè aquesta és la realitat. Perquè, clar, és més còmode, segons com pels pares, no haver de parlar amb la parella, sinó senzillament directament amb el nen, i per tant, jo et dono un mòbil, l'altre també li dona el mòbil, i el nano ja us podeu arribar a imaginar quin és el desgavell que té al damunt. Ho dic també perquè puguem veure com està la situació. Això que vam veure aquí, quan es troba en recerca, és molt interessant, és un patró de conducta. Això representa l'hàbit setmanal, això és dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, concretament, i aquí ens podem adonar de quines són les franges horàries on hi ha una major connectivitat en l'àmbit més aviat domèstic. I aquí veureu tot un seguit de qüestions que jo crec que són importants a considerar. Per tant, a tall de conclusions, sobretot un pic de connectivitat molt elevat esdevé de 7 a 9 del vespre, la major part dels dies. Per què? Bé, és evident. Quan comences a preguntar i comences a triangular, te n'adones que són els nanos que tornen de les extraescolars, mentre estan fent el sopar a casa, ells es posen a fer deures davant de l'ordinador i per tant és la franja de connexió. I ara ve la més interessant. Mentre que als pares se'ls feia la pregunta i diu, escolta, quanta estona portes connectat? I ens deien, no, mitja hora, el nen es posa mitja hora. Els nens deien, no, estem 2 hores. Esclar, aquí en tenim una altra. De pèrdua d'autoritat moral. És a dir, si els pares han de veure que han d'estar 1 hora, que diguin 1 hora, però que la diguin, que no diguin menys temps, perquè si no després els nanos acaben dient, bueno, sí, ens diuen 2 hores, però ens diuen mitja hora, però estem 2 hores. D'acord? Per tant, aquest és un tema també que jo crec que és important a considerar. Com ajudem a les famílies al voltant també d'aquests temes. Com us deia, en el cas del mapa, les aplicacions en aquest sentit més importants són Facebook, WhatsApp i Line. Line sobretot està augmentant dia a dia el número d'usuaris perquè WhatsApp ha caigut en l'error, i dic que ha caigut en l'error perquè se'n penedirà fàcilment,
de començar a cobrar pels serveis d'aplicacions quan l'line és gratuït. I l'usuari d'internet en això no té, i menys ara, amb això hi va molt en compte. Per tant, és molt probable que ara els vostres infants i adolescents és possible que estiguin fent la transició de WhatsApp a Line directament i s'estiguin creant. I us dic aquesta setmana o la setmana anterior perquè és quan realment s'estan trobant ja el canvi en aquest sentit. El Google, que és qui en aquests moments té una talaia realment interessant d'usos i hàbits, treu un informe, jo us he posat aquí un retall, us poso la font perquè la pugueu consultar perquè és molt més interessant en el sentit que poder-la consultar amb més calma, que és de New Multiscreen World i per tant, com aquesta presentació la tindreu, la podreu penjar, la podeu descarregar, trobareu la referència aquí i la podreu trobar. Jo us he posat algunes coses que em semblaven significatives, quines són en aquests moments les interaccions que tenen les persones davant de les pantalles, ells ja ho tenen mesurat i se n'adonen que al llarg del dia la nostra vida és totalment en pantalla, diguéssim, davant de la pantalla, amb screen, i per tant et diuen que o bé estàs amb smartphone o amb un laptop o amb una taula o amb una televisió. Per tant, és el 90%. Respecte a un 10% en el que escoltes la ràdio, llegeixes el diari o llegeixes alguna revista. I per tant, aquesta és la crua realitat en aquest sentit dels propis mitjans. Si feu un càlcul, probablement sí que surt, és a dir, gairebé a grans proporcions una mica de com funciona. Això ho tenen ells molt mesurat perquè, lògicament, fixeu-vos, bona part dels que som aquí és possible que tinguem recursos de Google i, per tant, també ho tenen com a mesura. Altres qüestions que jo crec que també són interessants a destacar i que s'estan donant compte és la multisanalitat, és a dir, la simultaneïtat de dispositius mòbils que s'estan utilitzant en aquests moments. Per dir-ho d'alguna manera, qualsevol infant i adolescent acostuma a tenir el seu portàtil i alhora el mòbil al costat. Una tendència domèstica molt generalitzada, sobretot, està sent darrerament la tauleta i la televisió. La tauleta o l'ordinador, i veient la televisió. I això, sobretot, no és d'estranyar per tots aquells programes de televisió que també permeten i conviden a que puguis interactuar en aquests moments al davant. Per exemple, veure el programa del convidat amb el Twitter o sense el Twitter us ben asseguro que és una experiència completament diferent. Veure polseres vermelles amb o sense Twitter és una experiència completament diferent. Per tant, com els tens ells al davant? Estàs veient la televisió, però alhora estan veient i consultant què és el que van dient els companys o les persones que estan en aquest sentit connectades en aquells moments. Bé, ens hi estendríem amb més números, però em semblava que fer-vos un petit retrat al voltant d'això. El concepte d'identitat digital a les xarxes socials. Mireu, si haguéssim de fer un petit resum molt ràpid del que ha estat la informàtica educativa al llarg d'aquests darrers 30 anys aproximadament, veuríem que dels anys 80 als 90 bona part de la importància la rebia el maquinari, dels 90 als 2000 el programari, per tant, tot el que era Office, WordStar, WordPerfect, podríem anar posant tota la col·lecció. I des del 2000 fins al 2010, amb tot l'impacte d'internet, tot el que poden arribar a suposar en aquest sentit les xarxes. Per tant, la informació i l'alfabetització, sobretot mediàtica i digital, ve de la mà, en aquest sentit, de les xarxes. Per tant, en aquests moments és un període d'auge en aquest sentit de les xarxes. Tot és digital i en aquest sentit internet és la plataforma. Perquè us pugueu fer una idea, hi ha 15.000 milions de fotos, en aquest cas a Facebook, propietat de Facebook. L'agost del 2011 es van mirar 13.000 milions de vídeos a YouTube i a cada minut que passa es pugen al voltant de 13 hores de nous continguts a YouTube. 13 hores. De l'estona que portem fins ara, en portem ja, imagineu-vos quantes hores de visionat. La socialització esdevé digital, per tant, diguéssim, de 9 a 5 del matí estan a l'escola, però de 5 a 9 estan a les xarxes socials. I allò és el seu lloc de trobada. Allà passen coses i es diuen coses que canvien perfectament la presència del dia següent. Fixeu-vos, la tecnologia té una qüestió que és molt paradoxal, que és que ens fa sentir molt a prop d'aquells que són molt lluny,
Jo aquests darrers dies he estat a Xile i per tant m'he posat en contacte familiarment amb l'Skype o amb el FaceTime de l'Apple i per tant et senties molt a prop quan estaves molt lluny. Però fixeu-vos, alhora també ens fa sentir molt lluny d'aquells que són molt a prop. Quantes vegades en un dinar has d'abandonar o veus una mica la situació en la que has d'abandonar el mòbil perquè tothom està com connectat però està molt lluny i els tens a prop. Per tant, aquesta paradoxa jo crec que també és important de poder-la viure en aquest sentit, de fer-la reflexionar, sobretot amb els nostres infants i adolescents. I sobretot els signes d'identitat esdevenen digitals. Jo crec que és molt important educar al voltant d'aquest tema. L'adreça de correu electrònic en aquests moments és el nostre DNI. I per tant, allà on donguis la teva adreça electrònica o allà on donguis realment la teva adreça de Twitter o la teva adreça de LinkedIn és el que a tu et retrata. Per tant, haurem d'educar molt al voltant de quin ús en fem de l'adreça electrònica i per tant com la utilitzem. I si és necessari que els nostres infants i adolescents en tinguin una que no els comprometi per res. Per tant, és bo, segons com, que una és l'adreça que tenen per treballar i l'altra, x23315, que no els identifica per res, @gmail.com. Aquesta no els compromet. I allà, que es donguin d'alta jocs, que puguin xatejar, que puguin descarregar-se el que s'hagin de descarregar, etc. Per tant, jo crec que és important també que comencem a treballar al voltant d'aquests temes. En aquests moments les xarxes socials ja són un nou canal de mobilització ciutadana. Si ara volguéssim tenir amb una facilitat molt gran una petita vaga, la gent es mobilitza. La darrera vaga es va mobilitzar per mòbil, sobretot per SMS. És a dir, la gent ja es mobilitza en aquest cas gràcies al mòbil. Per tant, ja estem tenint que és una eina de comunicació totalment, en aquest cas, immediata. Us he posat algunes dades que tenen a veure, és interessant, com tindreu oportunitat de poder-ho descarregar, us he posat l'adreça d'una noia que explica que va crear el primer Informer a la Universitat Autònoma de Barcelona i veureu la candidesa de com aquesta noia va crear el primer Informer en aquest sentit a la Universitat Autònoma, sense adonar-se'n de les implicacions que tot això podria portar. Igual que Gossip, igual que tot això. Per tant, què tenim? Tenim tot un conjunt d'infants i adolescents que no tenen ni idea de les implicacions i de les conseqüències que tenen els usos que fan de les xarxes socials. Per ells, com és tan transparent, com no ho veuen tecnologia, ho veuen tan normal, en aquest sentit no veuen les conseqüències que hi ha al darrere de publicar una foto o el que sigui. Sí, jo penso que la podrem posar. Hi ha una campanya britànica que precisament es diu així, Think Before You Post. Si us sembla, us poso un petit vídeo. Els podreu trobar també per internet. No fa falta so, perquè de fet amb la imatge ja és prou evident. Fixeu-vos, aquesta noia que el que li va semblar molt interessant era penjar la seva foto en un suro d'una escola. En el cas del suro d'una escola no hi ha problema, penges la foto i punt, i s'ha acabat. I quan desapareix la foto, la desapareix. Però en l'àmbit digital és diferent. En l'àmbit digital, quan aquella foto la penges, no desapareix físicament, sí que no, i està tantes vegades com tants ulls la poden arribar a visualitzar. Aquests vídeos estan pensats també perquè es puguin treballar des de l'àmbit de la tutoria a l'escola. Per tant, si alguna vegada teniu la possibilitat de poder treballar en aquest sentit tot el que és la publicació a internet, fixeu-vos que la campanya britànica diu Think Before You Post, vol dir pensa abans de publicar. No diu no publiquis ni utilitzis les xarxes socials. Diu pensa abans de publicar. I per tant, en trobareu bastants d'aquests vídeos, lògicament per poder-los utilitzar i per poder-los emprar en aquest sentit a l'àmbit escolar. Sobretot en l'àmbit de la tutoria, torno a repetir, en aquest sentit. No m'hi estendré perquè ja estem arribant cap al final. Jo crec que hi ha una qüestió que també crec que és important tenir-la present, ho dic perquè a l'escola arribem on arribem. És una vinyeta que fa molt de temps la vaig trobar, em va agradar molt, diu la família és la institució educativa per excel·lència que ha de liderar aquest tema també. Aquest tema també. Fixeu-vos, són
Una família que estan veient la tele, fixeu-vos a quines altes hores, no? I per tant diu, qué vergüenza dar programas así sabiendo que hay niños, es que nadie va a poner orden. Doncs home, la primera institució que ha de posar ordre és la família, no? A vegades demanem, i jo crec que això també ho hem de recordar. També ho hem de recordar. Aquest vídeo us el poso perquè el pugueu veure, jo crec que també és un vídeo que va molt adequat de cara a les famílies. El vídeo es diu ¿Dónde está Pablo? I veureu què és el que succeeix, ha guanyat molts premis, per tant us el reservo perquè el pugueu veure. Mireu, una de les qüestions que nosaltres creiem que, almenys per les coses que hem investigat, l'ús de tot el que són xarxes socials, creiem que on cal una gran feina és en l'àmbit de la tutoria i de l'acompanyament. La tutoria vol dir, bona part dels nostres tutors, en molts casos al voltant d'aquestes eines, no n'estan al cas. I on s'hauria de treballar aquest tema dels hàbits i de les actituds també des de la vessant més transversal. El que hem descobert és que són qüestions, sobretot, de gestió emocional. I ho torno a repetir. És a dir, on caldria incidir, per tant, no és un tema tecnològic. No és un tema tecnològic. El tema tecnològic posa en evidència moltes de les mancances que estem tenint en aquests moments a l'escola, com per exemple la didàctica, com per exemple el currículum, com per exemple la gestió de les emocions. Per tant, el que em vinc a referir és que probablement una bona actuació al voltant dels usos preventius de la xarxa sigui també treballar aquest tema des de l'àmbit de la tutoria. I per tant, empoderar també els tutors al voltant de com gestionen les emocions també des de petitons fins més endavant. Ho dic perquè no és un tema tecnològic, única i exclusivament. Us he posat aquest retall de premsa també d'internet, diu de madre regala un iPhone a su hijo de 13 años y le pone 18 condiciones. Em va semblar molt interessant, perquè és una mare que acaba pactant tot un seguit de qüestions. I em va semblar interessant, sobretot, veure quins són els pactes en els quals arriben amb el fill. Perquè aquí hi ha un altre tema. Bé, haurem de començar a dialogar i reflexionar al voltant si el tens, per què el tens i com l'has de tenir i quin és l'ús que haurem de tenir al voltant d'aquest tema. Perquè en això estem tots dos. Això és el que diu la mare, que em va semblar interessant. En aquest tema del mòbil hi estem tots dos. No és una cosa que jo et dono, ja t'espavilaràs, sinó que és una qüestió de tots dos. A mi em va semblar interessant, per això us l'he posat. Algunes qüestions a destacar, diu, yo solo sé que no me queda tiempo, això els pares, yo solo sé que no me queda presupuesto, l'administració, yo solo sé que no me queda paciencia, això els profes, i per tant el nen acaba sent jo solo davant de la televisió, perquè acaben sent grans mainaderes també, les eines aquestes. I per últim, us he posat un petit resum de 10 principis que tenen a veure sobretot amb 10 conclusions que hem anat treballant, sobretot que els darrers informes de l'OCDE confirmen que les xarxes socials suposen aquests espais virtuals de socialització per excel·lència, és a dir, ho són, on es troben és aquí, per tant, on hi ha activitat és en el Facebook. Les xarxes socials suposen una oportunitat de responsabilitat i criteri davant del repte tecnològic, és a dir, bona part de l'àmbit laboral en el que es trobaran els nostres infants i adolescents esdevindrà també a la xarxa, per tant, tenim una oportunitat per poder també educar al voltant d'aquests temes. Que publiquin, però en aquest cas diria amb seny, demanant permís, reflexionant sobre allò que pengen o escriuen a la xarxa. A nivell domèstic, que es puguin posar els ordinadors i els aparells tecnològics a la vista, i a la vista vol dir que no cal que canviem el menjador, però si és necessari, potser cal que en molts casos es pugui treballar de manera molt transparent, que no hi hagi cap mena de, en aquest sentit, dificultat per poder ensenyar el que estan fent. Un tema que jo crec que ens toca a tots, tant educadors com pares i mestres, etc., seria cal saber què consumeixen i quins espais visiten. És bo que ho sapiguem. I la darrera seria això, cal navegar i en aquest cas jugar amb ells. És a dir, però no només jugar en el fet que un nen té la Nintendo, sinó senzillament també saber què estan jugant. I lògicament compatibilitzar aquesta activitat, perquè ja ha esdevingut com una activitat a vegades única i exclusivament d'oci, amb altres activitats com poden ser les de sempre, l'esplai, el cinema, el teatre, l'esport, la lectura. I amb això voldria acabar, amb aquesta petita vinyeta, per dir-vos que, fixeu-vos, aquesta nena diu, papá, estoy escribiendo la carta a los reyes, ¿me ayudas? Diu, sí. Diu, pido muchos de esos. Diu, ¿de esos qué?
Diu, de esos que me hacéis tú y mamá con los brazos así enroscándolos a mi alrededor. Diu, abrazos? Diu eso, abrazos, gràcies, papà. La millor tecnologia que tenim, la millor, sens dubte, és la petons, abraçades i poder dedicar-los temps als nanos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Ara comencem, si un cas... Jo no sé si acabarem, perquè jo tinc un munt de preguntes, perquè, clar, amb 4 fills t'ho diràs. Aneu, sisplau, alçant la mà per passar els micròfons i fer tantes preguntes com siguem capaços d'enquibir d'aquí a que acabem. Preguntes? No m'ho crec. Va, començo jo. Com ho fem, això, de saber quines webs han visitat? Perquè són més llestos que nosaltres o són més nadius i, per tant, ells s'encarregaran que no quedi rastres o això com ho fem? Sí. A part de compartir i parlar... Aviam, mireu, jo us explicaré la meva experiència. Jo tinc 2 nanos, de 12 i de 10, i hem convertit... El menjador de casa s'ha convertit en un petit centre tecnològic, però per una raó molt estratègica. Per una raó molt estratègica, perquè no vull que acabin tenint un fortí a l'habitació. I per tant, m'estimo més transformar el menjador, almenys a casa meva el menjador és més aviat petitet, per tant, escolta'm, l'hem hagut de transformar, no? Molt bé. Una seria aquesta, per tant, tot allò que fan, que ho facin a la vista. 2, clar, per la meva idiosincràsia, cadascun d'ells té portàtil, i per tant, en la mesura que puc, jo també em poso amb ells, etc. Llavors, que ells naveguen i busquen coses? Evidentment, lògicament. L'altra cosa és, escolta, què busques, què demanes? És a dir, jo també acostumo a fer allò que feien les àvies, quan, no sé si havies tingut àvia a casa, però nosaltres sí que en vam tenir, i quan estaves veient la pel·lícula, l'àvia feia un efecte educatiu extraordinari perquè enmig del moment més interessant era capaç de destrossar-te gairebé l'escena de Hitchcock, és a dir, et deia, això és una mentida, això no és veritat, això... Doncs aquella àvia feia molt de bé. I feia molt de bé perquè t'estava qüestionant constantment allò que estaves veient. És a dir, li posava el to realista i, per tant, molt exagerat, però gens en aquest sentit imaginatiu. Per tant, li acabava donant un toc molt dur, però molt real. I això és el que almenys acostumo a fer, almenys jo. És a dir, vaig allà, miro, que es posen a buscar, és possible. Que tenen interrogants i a vegades m'ho demanen, també. També és veritat que la pressió, els meus, per exemple, no tenen Facebook, i la pressió que estan exercint des de la pròpia escola, des del propi grup, és molt fort. Molt fort vol dir, tots a la classe tenen Facebook, a més tots, t'ho diuen així, tots en tenen. Clar, dius, no, tots no és veritat, i potser els 25 no, però 20 sí, i per tant acaben sent els 5 raros que probablement no en tenen. Esclar, a mi tot això també em fa molt pensar a dir com hem d'ajudar en aquest cas o com hem d'acompanyar també en aquest cas els pares. Jo crec que aquí també hi ha un tema clau, com ajudem a les famílies al voltant d'aquest tema, més domèstic. Més preguntes? Allà dalt. Hola, bon dia. Bé, jo volia preguntar si, o què n'opina Miquel Àngel sobre el tema dels mòbils a les escoles, pel que fa sobretot a la forma d'utilitzar-los en temes com copiar exàmens, com enviar-se informació. Esclar, és un debat que és obert, que és complex, però que, esclar, per una banda és bo que utilitzin algunes d'aquestes tecnologies o el que ells en diuen els elements habituals per comunicar-se. Però, clar, aquest és un tema que ens amoïna molt. No sé, les universitats també estan parlant de tota aquesta qüestió, no? Què es fa? Es deixa? No es deixa? Aviam, pel que hem observat també, pel que hem observat, si hi ha projecte educatiu,
si hi ha didàctica i, per tant, hi ha experiències reeixides d'un bon ús de la tecnologia, val la pena que entrin. Val la pena. Val la pena perquè són eines molt potents que permeten treballar i compartir i gestionar l'aprenentatge de manera molt diferent. I per tant és molt curiós que bona part d'ells, a vegades, fins i tot en batxillerats, l'acaben utilitzant per fins i tot estudiar, acaben trobant informació, l'acaben compartint, l'acaben donant, i a l'escola no entra. I per tant és en l'àmbit més aviat reservat quan s'acaba l'escola que el poden arribar a utilitzar quan tindria un ús realment interessant. Jo torno a repetir, tenim un seriós problema de poder entendre que amb aquestes eines també es pot treballar. I sobretot el tenim els educadors que encara no coneixem la seva potencialitat, perquè ens pensem que juguem. Els meus pares sempre creien que quan jo em posava davant dels primers ordinadors que van aparèixer em dedicava a jugar, jo programava. Pensaven que estava tot el dia enganxat jugant. Per tant, la resistència o les idees a priori al voltant de la utilització de la tecnologia també no ens fan un franc favor. Per tant, si hi ha projecte, si realment estem creant i generant tot un seguit d'activitats que permetin... Aquí hi ha una qüestió, no tant d'aprendre millor, no tant d'aprendre més, sinó d'aprendre millor. Jo no sé fins i tot si caldria pensar en si aprenem més o menys. Si no aprenem millor, home, doncs potser sí que valdria la pena. Clar, però tot això és un tema d'escola també. Hauria de ser una qüestió d'escola, un projecte d'escola. Doncs torno a preguntar jo, ho vaig fent. Ha sortit un espai nou, que és el Coursera o tots aquests espais de formació a distància, em vaig apuntar un, perquè em va semblar bé, i molt interessant, per cert. I a l'inici de les presentacions el professor comentava que un estudiant d'enginyeria al cap d'un any, és a dir, no el que ha après, sinó el que aprendrà, diguéssim, està absolutament obsolet, perquè es genera tanta informació. Llavors, quins són els principals elements claus que ha de canviar el professor per fer front a això? És a dir, segurament patim perquè puguin copiar o perquè no sé què, perquè segurament encara estem ensenyant continguts més que estratègies per, com deies abans, ordenar, organitzar, triar la millor informació, saber com aprendre informació nova que va apareixent cada dia. Alguns elements claus podries donar al voltant d'això? Sí, mira, jo sempre acabo posant el mateix exemple, però si ens haguéssim d'emmirallar, si ens hem d'emmirallar amb com es treballa a l'escola, anem a veure com treballen els d'infantil. Anem a veure com treballen els d'infantil, per favor, perquè treballen de manera globalitzada. Alguna cosa passa. Com és que, i torno a repetir que de manera generalitzada, per tant estic fent una generalització, en som molt conscient, però com és que quan vas a una aula d'infantil, la disposició de l'aula ja és diferent d'una que acostuma a ser de primària. Taules rodones, una aula per racons, un aprenentatge completament globalitzat. No podríem pensar en un model de poder, i ara sé que m'entendreu quan parli d'infantilitzar la primària i no tant de primaritzar la infantil. És a dir, en aquests moments, si alguns realment estan entenent el que suposa treballar de manera globalitzada és l'educació infantil. Almenys les experiències que jo tinc són molt interessants. I la tecnologia entra sola. I la tecnologia, o sigui, no cal ni que ens plantegem com utilitzar la tecnologia perquè entra completament sola. Perquè l'aprenentatge és en grup. A vegades hi ha apadrinaments dels de P5, van amb els de P3, és a dir, es veuen coses realment molt interessants. És a dir, torno a repetir, és un tema de model. I canvi no és un canvi tecnològic, és un canvi molt adaptatiu, molt probablement de que puguem viure també els mestres un model semblant amb aquest. Això què vull dir? Per exemple, nosaltres almenys a Blanquerna estem reflexionant molt al voltant de quina ha de ser la formació inicial del professorat, perquè ens estem adonant també que o bé des de la pròpia universitat també som exemple i model, o aquesta roda serà molt difícil també canviar-la. També podria posar-te exemples d'equips directius, equips directius valents, equips directius agosarats, que en alguns casos fan petits canvis, però que també s'ho creuen i per tant també hi aposten. Aquí el tema de l'equip directiu és bàsic perquè en el fons no podem demanar res
a la resta del claustre que bona part els membres de l'equip directiu no hi creiem. Per tant, aquí hi ha també un tema d'autoritat, de pròpia autoritat moral. Per tant, torno a repetir, no és una qüestió només d'un tema, és un tema molt holístic, molt complet. Però què podríem fer? Mira, se n'està parlant molt ara d'una metodologia que sobretot s'utilitza més en batxillerats, ESOs, batxillerats i ensenyament universitari. Cicle superior de primària encara es podria fer, que es diu la flipped classroom, o sigui, donar-li la volta invertida a l'aula. O sigui, vol dir, tot allò que cal que l'alumne es pugui preparar des de casa, veient un vídeo, llegint un article, que ho faci, seleccionem-ho bé, seleccionem-ho bé, i l'aula que serveixi perquè ens puguem trobar i puguem discutir allò que s'ha pogut visualitzar o que s'ha pogut en aquest sentit. És a dir, en el fons és per què val la pena, quin és el valor afegit de la presència i quin és el valor afegit de la distància. Una mica allò del Cèsar, el que és del Cèsar, i a Déu el que és de Déu. És a dir, per què val la pena que ens puguem trobar i per què val la pena que puguem deixar segons quin tipus de vídeos o segons quin tipus d'articles que se'l puguin llegir. Però, clar, en molts casos també cal fer petites experiències al voltant d'aquests temes. Jo crec que els hi falta sucre, ja. Sí. Doncs anem a posar benzina, oi? Bé, doncs escolteu, no sé si vols afegir res, Pere, no? Moltes gràcies a tots. Esperem, si tot va bé l'any que ve, repetir l'experiència. Us agrairem que ens contesteu l'enquesta que us hem lliurat digitalment. I res, encantat que hagueu vingut aquí. Gràcies.